Això és Tastabirra, amb Carles Reina i Jordi Andreu. Benvinguts a Tastabirra Podcast. Avui, programa número 11, portem una entrevista molt especial. Sí, farem alguna que mai s'ha fet a cap podcast de cervesa. Entrevistarem el Miquel Rius, però abans no ens accelerem. Primer, com estàs, Reina? Què tal tu? Bueno, jo nerviós perquè, clar, no la vull cagar com la setmana passada, perquè després, com que no sabem editar, queda tot tal qual i es va quedar una merda, ¿vale? Que no sabem editar? No sabem, no saps editar. Això va xorro. Doncs sí, avui promo dels bèsties. Si vols, va, anem a fer la falca i no la diem. Va. Vinga, va. Aquest podcast està patrocinat per Aventura Beer Company, una cervesera nòmada terrassenca amb la voluntat de revolucionar el panorama de la ciutat amb gustos i experiències sorprenents. Cada cervesa és una aventura que no et deixarà indiferent. Demana-la a través del seu Instagram o a les millors botigues i bars de raça. Tria la teva aventura preferida. Molt bé, i també recordar que les xarxes socials, subscriure-us al YouTube i allà trobaràs els vídeos relacionats amb cervesa artesana. Doncs va, comencem. Sí. Bé, com avui hem dit, parlem amb Miquel Rius mentre fotem unes rock and roll IPA fetes per la Pirata Brewery pel Barnarol. Per nosaltres una bona IPA del dia a dia, sense grans sorpreses en aromes ni gustos, però molt agradable i de trago fàcil. I ens agradaria que tinguessis aquesta IPA a tots els concerts als que anem. Que sempre ens trobem estrelles i coses així. Que no són pocs. No. I a la segona part del programa parlarem amb el Marc Morell de Dead Yard, que era un grup que anaven a tocar en el festival, el Barcelona Yard Festival i també al Barnarol. Sí. Bé, introduïm una mica el Miquel Rius, pels que no el coneixeu, però ho dubtem, si esteu ficats en aquest mundillo. Vaig contactar amb ell sense saber qui era, fins que m'ho va dir el Carles qui era. Sí, què has fet? Si aquest tio no ens dirigirà la paraula, però mira, aquí està. Sí, i si no sap greu, ens hem currat una presentació més pur estil La Sotana. Saben les diferències, clar. I així el rebem com cal amb una mamada. Tu, Miquel, coneixes el podcast de La Sotana? Et sona? No. O sigui, mente abierta, a veure què me depara. Vale. Doncs vinga, endavant amb la teva primera mamada. Bueno, segons hem llegit, vas aprendre a fer cervesa llegint i seguint el foro de Humulus Lupulus i després vas seguir fent de homebrewer, fins i tot aprenent del mateix Steve Huxley, tot un referent per a moltíssima gent del craft. D'aquí entenc que comences a adonar-te que potser és més que un passatemps i amb una birra a la mà i uns quants col·legues decidiu fundar el Beer Events i organitzar el primer BBF. La cosa té tirada i al cap d'unes quantes edicions, molt bona birra, fent amistats aquí i allà, te n'adones que l'has encertat i que encara t'hi vols emmerdar més. Pel que et fiques de soci a la Pirata i per si no fos prou, també el Brew Wild cobriran a Barcelona quan els deixin, bàsicament. Amb tot això, podríem presentar-te potser com el Jan Laporta de la cervesa artesana catalana. Si no fos perquè t'hem trobat al Barnarol corrent com el que més, servint birres mort als punquis amb una mica més de paladar que de lo normal. Podries dir que és una descripció encertada? Prou bé. Hi ha hagut aquí una bona feina i unes quantes fonts ben consultades, sí. Però sí, es pot fer, es dona part bona. Bueno, no està malament, doncs. Jo m'he posat al dia perquè no sabia qui eres. Ho vam descobrir així. Bueno, intentem fer el programa per gent bastant rookie en aquest mundillo i si pots explicar tu una mica qui ets i explico perquè jo tinc 3 FPs i hem investigat una mica i t'hem descrit, però bueno, si pots explicar tu, millor. Qui ets, què fas en el teu dia a dia, en què consisteix, una mica això. Doncs, hòstia, aquesta és molt oberta, eh? Aquí s'ha de pensar i tot per respondre. Doncs el meu dia a dia és al voltant de la cervesa, per pura, passió i estima, perquè és el que m'agrada i tinc la fortuna de poder-m'hi dedicar.
Això no sempre ha estat així, vinc a dir que aquí ja heu tret el tema de l'FP, jo vinc de la docència, de ser profe d'institut, i ja fa 5 anys, crec que ja fa 4 o 5 anys, que bueno, ja era insostenible fer les dues activitats, no? D'organitzador d'esdeveniments i altres coses que fem des del BBF i des de Vir Events, i vaig haver de fer el cop de cap i plegar de profe, tot i que ho tinc congelat. Vinc a dir, era interí, i si la cosa es complica molt, doncs tornarem a la trinxera de l'aula. La veritat és que no estava tan malament, ho enyoro, A mi m'agradava molt les sensacions que donen la tarima i la pissarra. Sí, ja està de més tenir un pla B. Sí, jo religiosament, cada mes de maig, anava ja a ensenyament i faig una sol·licitud per renovar la pròrroga un any. O sigui que això està ahí. molt bé. Molt bé. Doncs, I aleshores és això, no? Al final és anar organitzant events, parlar amb un, parlar amb l'altre i això, perquè al final, clar, entenc que organitzar el Barcelona Beer Festival ha de suposar una setmana que això no es munta en 3 mesos, no? No, és una que, bueno, que així com de cop sorprèn, no? Perquè el que és visible són 3 dies, pa lo bueno i pa lo malo, que quan es podia fer eren 3 dies igualment, però ara que no s'ha pogut fer, doncs també fa mal perquè tu jugues tot en 3 dies, et jugues tot l'any. Sí. Però hi ha molta feina darrere, com bé dius. Sobretot quan ja es fa comparativa amb festis de música, que poden moure el mateix volum de gent i això, doncs llavors ja és quan dius, hòstia, sí, realment hi ha molta necessitat de moltes hores darrere. Però a part fem altres coses, altres projectes. Durant l'any no només es pot viure d'un sol festi i intentem no parar i cosa que surt, doncs cosa que ens hi fiquem i ens hi tirem amb ganes, amb la idea aquesta, no? També de fer difusió de la bona cervesa. I per això estem aquí també. Sí. Si voleu anem a parlar una mica del Barcelona Beer Fest, dels premis dels BBC d'aquest any. La primera edició amb cerveses grans com Mou, 4 medalles, Cruzcampo, una medalla. Quina opinió et mereix aquest fet? Ha tingut molta controvèrsia a les xarxes, molt de moviment. Estic obrint la cervesa també, perdoneu, Sí, un ben fet. I tant. Jo també, se m'havia oblidat. Anem a joc? Sí. I tant. Bueno, sempre intentem portar les cerveses relacionades amb el convidat que tenim al podcast. No, hi ha història xula darrere aquesta cervesa. Després ja entrarem. Sí, tampoc és el primer cop, vinc a dir... Aquest any, com hem fet la gala, diguem, online, segurament hem cridat més l'atenció i que per això se n'ha parlat més, però el concurs, que és una de les potes que cau del festival, no és ben bé el mateix, però sí que és un projecte paral·lel, mai ha limitat la participació a ningú. Bueno, òbviament ha de ser cervesa, però mai hem posat barreres ni per estils, ni per marques, ni industrials, ni internacional, ni res. Tothom està convidat a entrar, a participar, les cates són a cegues i guanya qui ho decideix els jutges en aquell moment, no? Aquest any, al fer la gala online, fora del festival, jo crec que ha tingut molta més repercussió perquè la va veure molta gent i per això se n'ha parlat més, però ja et dic, Mau venia a guanyar medalles històricament al Barcelona Beer Challenge. Mau ja n'havia guanyat, sí. El què? I Mau ja n'havia guanyat, això. I un dubte que tenim nosaltres, com és que... És a dir, tu pots dir si Dam s'hi presenta o és que s'hi presenta però no guanya i llavors, clar, no surt enlloc? Clar, des d'un concurs fa lleig dir qui participa, qui no participa o qui participa i no guanya res, saps? Vinc a dir, és com posar una miqueta el peu al coll, no? El nostre neguit és que, clar, jo entenc que Adam, si no s'hi presenta, no és perquè no puguin pagar la inscripció. Per tant, ha de ser un tema de que o bé ells pensen que no van amb ells al concurs de cervesa artesana de Barcelona o del sud d'Europa més important, o hi ha d'haver algun motiu que no sabem o que potser sí que s'hi presenten però no han guanyat. T'ho dic perquè a mi m'agradaria, com a consumidor de cervesa, acabar amb els típics debats de bar de la Dam és millor que la Cruzcampo, la Mau és millor que no sé qui, llavors a mi, no perquè no s'hi puguin presentar, sinó perquè m'agradaria que la Dam fos una estrella, o sigui, que l'estrella Dam tingués reconeixement a la seva categoria.
Sí, estaria molt bé, ja et dic, no puedo afirmar ni desmentir nada, vinc a dir, el millor sí que es presenta, però no puc dir-ho. Però també entenc que ja no només les industrials, hi ha molts artesans que la seva política és no participar a concursos, perquè no hi creuen, perquè consideren que han de dedicar els esforços a altres coses. És respectable, igualment. A més, pensa, bueno, tu Carles, ho sap bé si per BJCP, que al final no estàs triant realment la millor cervesa, aunque sí, el que estàs fent és la cervesa que s'adapta millor a un estil. Sí, I això a vegades també crea controvèrsia, no? Sí. De fet, aquest és un bon punt, perquè Bueno, estem deixant una mica el xixi de banda, però és que m'interessa el que has dit, perquè No patiu. Jo estic aquí per aprendre, no patiu per mi. De fet, et volia fer arribar una reflexió dels companys de Como la Birra misma, que deien, i cito textualment, més o menys, hay mucho coñao en el BJCP, que solo bebe industriales y sus mierdas caseras y luego dan medallas a quien se las dan. Llavors, això venia referit a la medalla d'or de Mau Barrica. Aleshores, jo això he estat fent els deures i ahir em vaig veure una Mau Barrica rellegint-me la categoria, que és la de Boot Age, i clar, em vaig adonar que Boot Age és una categoria una mica cul de sac i corregeix-me si m'equivoco, perquè al final tu aquí el que estàs veient és com d'haver envellit un estil en una barrica, sigui l'estil que sigui. Llavors, clar, tu no pots estar comparant una Lager amb una Imperial Stout envellida en barrica. Clar, ho has de fer. És la putada, sí. Per això et dic que és complicat fer la separació del que és la millor cervesa d'un estil, que et demanen fer unes coses concretes, que no pas de quina és la millor cervesa. I aquest és un exemple claríssim. Vull dir, Boot Age és un estil molt dolent de valorar com a jutge. Perquè no oblidis una altra cosa, perquè tenim el Boot Age i tenim l'Specialty Boot Age. O sigui, el 90% de les cerveses que fa el món artesà cauen a Specialty, perquè són aquelles barriques que han tingut un licor prèviament. A Boot Age només pots ficar aquelles que no han tingut, o sigui, fusta pura i dura, Que no sé, Jordi, si estàs passant de tècnicos o no, però que és una realitat, que llavors què passa? Que a Boot Age pot venir una pils d'un perfil supernet, no? Que ha fet una fermentació superneta com la Mau Barrica. Sí. La fusta està ben integrada en aquell cas, que jo no estic dient ni... Jo no estava de jutge, jo defenso la feina dels jutges. I precisament, com la birra misma, vam estar... Aquest diumenge vam fer una entrevista de 2 hores i mitja, que espero que la tallin molt, perquè si no va ser un tostón insuportable. I jo els explicava, jo aquesta cervesa he tingut moltes experiències, des de un excés de fusta per totes bandes, que semblava que estiguessis japant un tros de fusta allò en forma de beure cervesa, però també n'he tastat algunes que estaven molt ben equilibrades i dius, hòstia, això és un exemple de com passar per una barrica o tirar-li xips, perquè estic convençut que aquesta gent treballa amb xips, fa canviar una cervesa i li dona un punt nou, no? Vull dir, en aquest cas, la fusta porta alguna nou. I clar, i m'ho comparaven, i amb tota la raó, el bronze que va guanyar la 15 amb una col·labo amb Drunken Bros, em sembla que és un cervezote, però ha guanyat un bronze. Però per què? Perquè aquella cervesa, bueno, per què? Suposo en els jutges, jo no ho sé, jo no estava en aquella taula, però suposo que una Imperial Stout, que té espècies, té Palo Santo, té canyella, té carbassa, em sembla que li havien ficat, no sé quantos. Avaluar aquella cervesa què li aporta extra a la fusta, doncs, cony, és complicat. I tu has d'avaluar això. Tinc que dir, aquesta cervesa amb carbassa, espècies, no sé quantos, ha millorat gràcies a que també té la fusta, però no has de pensar en quina cervesa és. Sinó el plus que li aporta, no? Estar en un barril. Llavors, clar, pot passar aquestes coses, que els jutges decideixin a cegues que una lager en què té una mica de fusta ha millorat molt i que està equilibrada i balancejada i que té molt de sentit i que això està per sobre d'una super pepino de birra que l'extra de la fusta pràcticament no es nota tant perquè ja té moltes altres coses interessants i sense el segurament. Afirmo que aquella birra és molt més interessant que l'altra, però s'ha d'avaluar en clau de què li ha portat aquesta punt extra de fusta, no? Que al final és això. Què tant s'adequa a l'estil pel qual estàs lluitant per la medalla? Bé, deixem de banda un moment
les coses tècniques aquestes que parleu vosaltres, que en sabeu. I parlem del Barcelona Beer Festival d'aquest any, que es va cancel·lar totalment. Un segon, és que vull dir això. Bueno, va, tira. És que ara que tinc el mestre aquí li vull preguntar. Hi ha la dada de quantes cerveses es presenten a cada categoria? Això hi és o no? O només es diuen les medalles? No, públicament no. El que sí que diem, i complim, òbviament, perquè ho diem, és que les 34 categories que hi ha mares, no? de famílies grans, obrim subcategories a partir de 20. O sigui, quan tu veus algun estil al 24C, és perquè en el 24 hi havia més de 20. Hi havia més de 20, vale. Exacte. Bueno, ja és alguna cosa. Sí. Pot ser una dada que publiquem. Tampoc és que sigui molt un gran secret, En general, el que ens passa amb això, i que també va sortir l'altre dia parlant amb l'Isra i de com la vida misma, és que tota aquesta informació que es podria fer pública, inclús les fulles de cata de jutges, etc., la conclusió que ens fa... Seria un altre punt interessant, sí. El que ens fa por, i ell m'ho va acabar reconeixent, no? Que diu, és que lamentablement això s'utilitzaria per fer más de cuñados, no? Per fer escarni i no per aprendre una funció didàctica, ¿no? Seria anar a buscar ahí la cosa rara y entonces marcarla en vermell i, mira que estos jueces no sé què o este concurso, saps? S'hauria per burxar més. Ho podries fer tota la intenció, però ja és allò. Si fotem la llista quantes hi havia per categoria, segur que la gent no diria, hola, mira que bé, aquesta, 50 cerveses. Si no dirien, joder, mira, aquesta té 6, vaya merda de categoria que han donat medalles només amb 6 birres, saps? Ja. Bueno, sí, al final, sí. Som com som. Ens agrada el salseo. Vale, pues sí, ja està, si vols. No, és que després hi tornem, si voleu. Però bueno, anem per parts. Això, el que estava dient, l'edició del Barcelona Beer Festival d'aquest any cancel·lada totalment. Hi ha alguna esperança o forat que es celebrin aquesta nova realitat? Esperem que sí, o ens faria... Estem autoenganyant-nos de que podrem. Bueno, sempre s'ha de ser optimista. Exacte. Home, nosaltres, i ara hi ha part d'il·lusions i ganes, vinc a dir, si aconseguim fer-la durant el 2020, aunque sigui tardor o gairebé ja desembre si fa falta, i que ens permeti no perdre l'any, com aquell qui diu, podrem aixecar una miqueta el cap. Si ens provoca que no podem fer res al 2020 i que ens anem al 2021 i que hem d'arrossegar entrades d'un any, o sigui, passar un any sencer en blanc serà un cop bastant complicat per nosaltres d'aixecar-lo, perquè la gran majoria de despeses ja estan fetes del 2020. I si no poden haver ingressos per una edició del 2020, doncs ho patirem molt. O sigui que tant de bo es pugui fer, ja et dic, treballem en diversos escenaris. Tenim una prereserva per l'octubre, una pel desembre, una pel gener, vull dir que per prereserves no serà. Però el format seguirà sent una mica el mateix, o l'heu reduït, o l'heu hagut de reduir en compte de... Bueno, la incertesa és absoluta. Llavors l'únic que pots fer és ficar escenaris. Una cosa que ens plantegem és si haurem d'imitar el model anglès o americà de sessions, que als països nòrdics està molt entès, però que aquí sempre dèiem que aquí no funcionaria perquè somos latinos mediterráneos i això de que tinguis una entrada per anar de 6 a 8 o de 6 a no sé què a un festival de birra aquí no funcionaria, potser ha de funcionar per collons. I tu compraràs una entrada no per anar quan jo vulgui, quan em surti del rabo. Com si anessis a veure una pel·li, com si anessis al cine. Doncs sí, compraràs una entrada per anar el diumenge al matí perquè les de dissabte nit se'n van acabar perquè no vaig anar ràpid. Ja. No ho sé, són idees que anem pensant, però que a altres països ha funcionat, per què no podria funcionar aquí també? Ara, tal com està la cosa, jo crec que la gent s'agafa a un ferro ardent. I si ha d'anar un diumenge a les 11 del matí a veure birra, doncs hi va. Bona birra. Vale, doncs bé, jo crec que això ja aniríem acabant, no? Així, tu què creus? Sí, si vols donar algun missatge d'esperança o fer algun comentari al món cerveser actual de com està el panorama, de tot el que s'ha avançat aquest temps i potser amb tot el que ha passat s'està retrocedint també en el món de la cervesa en molts altres àmbits. No sé què hi penses tu d'això.
Home, doncs sí, home, dies complicadots, sens dubte. Qui més qui menys està buscant la vida a les Garrofes. Tenim la petita... Bueno, no, tenim la gran avantatge que som un sector que sap fer pinya, no? I que agafa molts sectors, O sigui, hi ha molts agents de la cadena, no només els cervesers, sinó que, sent anar més lluny, la resposta de molta gent comprant a les webs dels fabricants, no? Dels elaboradors directament, està donant molta vidilla als cervesers. Vull dir, la gent s'està donant que amb el seu consum, no? La seva decisió de compres pot ajudar i que s'està notant moltíssim. La gent està aguantant en gran part per això. I segon, això, també, per una altra banda, és un sector que està molt acostumat a patir una miqueta, a treballar dur i sempre una mica precari i a ser col·laboratiu. I això són eines que seran bones en els propers mesos. Vull dir que crec que sí, que sortirem endavant i que ho tirarem entre totes cap endavant. Doncs molt bé. Jo crec que tu has passat bé, Miquel, aquesta poca estona que ha durat això. I tant. Sí. Aquest parlar de birra i a sobre podem veure-la, collonut. Ja sí, perfecte, no? Doncs ja està. El que és bo, si és breu, 2 vegades bo. Sí. Espero que això, veure't un altre dia amb una birra i poder brindar i poca cosa més. Sí, gràcies i esperem que ens facis pujar les visites al YouTube i a l'Ivox, que anem una mica curts. Ja farem soroll. Merci a vosaltres per l'iniciativa i, bueno, i m'autoconvoco a una comparativa que serà xula. Ja buscarem un parell de cerveses maques. Molt bé. I així ens podem veure en persona. Si no, al BBF o al Bernarrol també. Bueno, doncs us deixem una cançó de Dead Yard per anar obrint boca i mentrestant ens acabem les rock and roll i pas. Fins ara. Acústico. The boys are out. Qué chulo. Espera. The boys are out. Hello. Get down. Doncs acabem d'escoltar la cançó The Boys Are Out de Dead Yard i comencem a parlar amb el Marc Morell, el bateria, i el Santo Lobo, el seu guitarra. Què tal, com esteu? Bien, aquí estamos. Bona tarda. Bona tarda. A casa. A casa confinats, no? Sí, senyor. Eso es. Molt bé. Ens recordeu una mica a Helicopters o Turbo Negro, però primer, aquí parlem de cervesa artesana. Us agrada alguna cervesa artesana? Coneixeu alguna cervesera artesana? Sí, mira. Ai, no, això no. És una cervesa negra, no? Sí, això, cervesa negra que es pren freda amb un gel. Un cotito i una oliva. Hòstia, és bona aquesta. A mí me gusta mucho la Monseigne. Es una cerveza que me gusta mucho. La Monseigne está bien. La Douglas también. ¿Y luego algún estilo en concreto os gusta más que otro? Pilsen. Yo soy más de Pilsen, pero estas Pilsen así con más cuerpo, ¿no? Una Pilsen suavecita, digamos. A medio camino entre la Pilsen y la IPA. Sería un poco eso, ¿no? Una European Lager, una cosa así más tostadita. Sí, ¿no? Sí. O más tostada, a lo mejor. O con las belgas, a lo mejor, te gustan más. Exacto, sí. Bueno, sí, a mi em passa una mica igual. Els gustos més o menys semblants al Carlos, també. Tiro més a Pilsen. A les IPAs, la veritat que el boom inicial, doncs, bueno, com tot el que així mam, doncs l'aculls amb
És benvingut, no? Però reconec que... Sí, és benvingut. És benvingut, però reconec que, sobretot quan estàs por ahí de bars, de juerga i tal, clar, no et veus una cervesa ni dos. Llavors, aquest tipus de... A mi, almenys, les IPAs més d'una o dos m'atipen. Matipa. Carreguen, no? I la veritat que necessito algú més tipus Pilsen, més... Podríem dir que no passa res per dir que no t'agraden les IPAs, eh? No, sí que m'agraden, però quan tinc l'estona per prendre-me-la, no sé com dir-t'ho. Quan estic de bar... Cada birra al seu moment, no? Jo em foto una... Sí, prefereixo més tipus refresc. Més que res perquè te'n prens moltes. Sí. Ja, el ritme d'IPAs no pots seguir-lo. Exacte, aquest mateix ritme equivalent a IPAs. Aparte, el bolsillo se enfada también con ese ritmo. Sí. Y el hígado también. Sí. Però bueno, no, genial, no sé. Per exemple, nosaltres aquí a Terrassa sempre parlo amb el José, que fa aquesta birra artesanal, no? que li posa noms de bandes i és collonuda. Sí. La birra d'antipàtics, vam tenir el José. Té la birra d'antipàtics, té la Código Neurótico, que és la negra, sí. I en té alguna més, crec, i a part està fent també el seu, no?, per distribuir a altres llocs, però a mode artesanal pur encara fa aquestes, si no m'equivoco, i estan de puta mare. L'últim Record Store Day aquí a Terrassa les veníem al Xerito i collonut. A la gent li molen. I hi ha un festival de cervesa just la setmana abans, que ja s'hagués celebrat ara, no sé, per la merda aquesta, i té molta acceptació. Perquè en fareu alguna de Dead Yard? Sí, tots nosaltres anem a provar-la, Parlareu amb el José per fer alguna que sigui de Dead Yard, de cervesa? Esteu parlant amb el José? Hòstia, doncs no sé, mira, amb el José havia de parlar i havíem de fer alguna cosa per aquest Record Store Day. Però al final res. I a veure, no hem fet cervesa, però hem fet una jarra de Dead Yard, Sí, és veritat. Hòstia, no ho sabia, això, tio. Això encara és més únic que no fer una birra. Això ho fa qualsevol. Nosaltres hem fet jarres de birra. Aneu més enllà. I a més, per esquerrans també. Jo, tio, gràcies. Per dar un nom a la vista o no. Què són, d'aquestes tipus de ceràmica alemanes o de vidre? De vidre de litro, de pinta alemana. La que es pot tirar a l'escenari. Sí. Mejor que no. No. Bueno, doncs, si ens podeu explicar una mica què és això del Monga i com va anar a Facebook Live que vau fer fa poc. Creu que és una sortida pels grups, ara que els directes estan capats. No, fue un desastre. ¿Lo del Radio Monga dices? Sí, no, vi lo del Monga y me llamó la atención. No sé qué coño es eso. Haz del Monga o algo así. Y bueno, intentamos... Bueno, això és una broma nostra, diguem... Bueno, el primer disco es diu Monkey Monga. Sí. Saps, directament? I això, el del Monga, pots imaginar, Monga, de fer el Monga. Sí. El Monkey, el Mono Monga, i, bueno, en fi, ja aprofitant una mica que a l'època del primer EP moltes publicitats que posàvem lo del Radio Monga i coses així, doncs ja li vam dir Radio Monga directament. Aquest primer intent nefast de fer el pari una mica des de casa, que és l'única cosa que intentàvem fer de confinament, diguem, i ens va sortir com l'ojete, no? Perquè em penso que Facebook Live aquell dia anava a tope i s'entretallava a sac, però a sac. I vam estar un rato intentant-ho, però no, Carlos, al final la cosa no... Sí, no sé, sería todo entrecortado, muy entrecortado, pero es que no había ni siquiera una palabra, o sea, no se entendía nada, era un entrecortamiento constante, ¿sabes? Y claro, intentando salir, volver a conectar, pero no había manera. Sé que Facebook estaba saturadísimo. Estaba ya cargada. Sí, mucho. Y nada, pues eso. Intentó la fallida. Ya lo retomaremos más adelante, a ver si... Habrá que hacerlo un martes a las 10 de la mañana. Para que... Ya ves. Para que no haya gente conectada. Para que no haya gente conectada, bueno, yo qué sé. I ara... Estava a punt de petar-ho bastant aquest any amb un LP del 2017 i ara un nou, ara el 2020. Sí, a punt. Això estic jo. A l'Estroika amb Baboon Show i Crit, no? I el BBF també.
el Barn and Roll. Sí. O sigui, això és com molt guai, no?, tot plegat. Porteu... Sí. Això d'actuar davant de tanta gent, què tal és? Bueno, a ver, media gira se ha cancelado por todo el tema del confinamiento ahora, del estado de alarma, ¿no? Sí, hicimos, la verdad es que no me acuerdo cuántos bolos hicimos de esta gira, o sea, la gira presentación del último disco, yo creo que hicimos 4 o 5, no llegamos a hacer más, pero teníamos como por delante otros 10 o 12 más que se han tenido que cancelar todos. Tocasteis con Cream, ¿no? También, creo. Sí, Cream la mayoría, sí. Sí, con Cream hacíamos el Fenda, que es un festival. La Inquisición. Es un festi que sí, es eso, Cream, Inquisición, Blowfuse y nosotros. Y esto iba a ser como itinerante, iba a pasar por Valencia, iba a pasar por Madrid, Pamplona y tal, y bueno, y bastantes más ciudades, en Manresa creo que también. Bueno, Manresa era con Baboon Show, bueno, había una serie de fechas que te digo que se han caído todas. Con la ¿Tenéis noticias de que esto se esté reprogramando de alguna manera o de momento nada? De moment res. Sí, se està reprogramando. Sí que s'està intentant reprogramar i, de fet, en alguns casos hi ha data, però, bueno, com estem veient, no? Vull dir, ara mateix no hi ha res que ens digui que ho podrem fer. Ja. Ara mateix. Bueno, ni que ho podrem fer ni que no. Vull dir, si hi ha dates en un horitzó que no sabem. Està tot a l'aire, no? Tot molt és que està tot a l'aire, vull dir, ni sabem segur que sí ni sabem segur que no. Vull dir que, no sé, anirem veient. S'anirà veient, sí. Molt bé. Si voleu entrem en el tema de l'Armagedònit, si ens podeu explicar una mica com és l'evolució de la banda del Monkey Monga fins al llançament d'aquest LP. Bueno, hemos crecido. Sí, estamos más viejos. Estamos más viejos. Más barba, ¿no? Más bigote. Más pelo. Más barba, más bigote. Más canas. Más pelo. Todo. Más canas, todo, sí. Más todo. Bueno, tampoco ha pasado mucho tiempo desde que grabamos el EP hasta el disco. A ver, la evolución ha sido una evolución natural, ¿no? Nos conocemos un poquito mejor entre nosotros, conocemos nuestros gustos, ¿no? Lo que le gusta más a cada uno a nivel musical. Y bueno, la banda ha ido creciendo, pues eso, con los conciertos que hemos ido haciendo, ¿no? Que no han sido pocos, la verdad, y eso la verdad es que hace bastante grupo, ¿no? Hace bastante banda, sobre todo tocar mucho en directo. Pero yo creo que ha sido una evolución natural, ¿no? De trabajo en local y sobre todo mucho conciertos, ¿no? Pero bueno, la evolución ha sido bastante natural, no ha habido nada especial, ¿sabes? Sí. ¿Y cómo va ser això de presentar-ho a Disco Revolver? Sí, a mí se me ha cortado un poquito, pero bueno. Next. Explica, Marc, lo de Disco Revolver. Es que ahora se me corta. ¿Se te corta el audio? Un poco ahora. Sí, se oye un poco entrecortado. Que se te oye un poquito entrecortado. No, eso fue Jesús de Revolver, con el que tenemos amistad. ¿Lo del Revolver? Sí. Bueno, cuéntalo tú si quieres. ¿Cuál era la pregunta? Perdón, es que com salió lo del Revolver. Com va ser això de presentar el disco a Disco Revolver? Bueno, sí, no, el Jesús, que veiem, al final, pues, por viejos ja, al final acabes coneixent a molta gent de tots els àmbits, no? Gent de bars, gent de discogràfica, gent de tendes, com en aquest cas el Jesús, i com a clients que som veteranos d'allà, pues al final acabes forjant una relació, no? Quasi d'amistat, pràcticament, i res, ens ho va proposar. Ens ho va proposar simplement perquè, com que havien obert la nova botiga aquesta, no sé si ho sabeu, però hi ha una tercera botiga ara allà, Revolver, al carrer Tallers, i estan amb la idea aquesta d'enfocar-la d'una manera diferent que les altres dues, doncs volíem fer aquí una mica d'això, de presentacions de discos de grups que volguessin fer-ho allà. I crec que abans de nosaltres ho havíem fet un cop o dos. Vull dir que era una experiència bastant nova. I també barrejar-ho precisament amb la idea de vendre una cervesa, que també és la idea del que porta la botiga aquella. Ah, sí? Quina cervesa era? Us en recordeu? No me'n recordo, la veritat, però se'n van vendre moltes. O sigui, aquell dia, sí, es va vendre, tot va funcionar bé, la veritat. Ens vam passar puta mare, ells van vendre cervesa, que els interessava també.
Sí, no? I nosaltres vam veure bastant merch, vull dir que... No, l'experiència collonuda, collonuda. Poc espai, és un lloc reduït, però és molt divertit de fer-ho, la veritat. I nosaltres, com a acústic, no sé, ho vam provar un parell de dies en un assaig i vam fer les cançons que més o menys semblava que podien funcionar amb acústic i bueno, a la gent li va agradar, a la gent li va agradar. Bueno, si van quedar contents, ja està. Sí, i després us volia comentar la portada de l'LP és molt... La il·lustració és molt xula. Qui està al darrere d'això? Aquí hi ha una persona... Mira, voleu que la convidem? No sé si estarà ara, però... Prova. A veure... Aviam. Carlos, explica de momento. A ver si conseguim que l'il·lustrador aparegui aquí. Estaba intentando buscar lo de las cervezas de Revolver, que ahora tampoco me acordaba el nombre y no lo encontraba en internet. La portada la hizo Guillem Bosch, que bueno, es muy amigo de nuestro bajista de Rau y ahora también nuestro ya, porque ha habido ahí, hemos hecho amistad con él. Muy majete el tío y nada, la portada nos la hizo él. Pues bueno, este señor es un artista ilustrador, bueno, pero como la copa de un pino, ¿no? Es muy bueno. Y ya vimos su trabajo, enseguida flipamos bastante. Aparte, la idea que teníamos ya un poco en la cabeza era perfecta, ¿no? Para un tipo de dibujos como el que él hacía, ¿no? Entonces, nada, cuajó muy rápido todo. O sea, fue muy... Le comentamos la idea y él enseguida la captó. O sea, es que no hizo ni una sola prueba. O sea, a la primera nos trajo un boceto en lápiz. ¿no? Pero, vamos, desde el primer día, sí, no... Desde el primer día funcionó muy bien. Muy bien. Vale, doncs si us en recordeu del seu Instagram o d'algun lloc on la gent pugui anar i veure les seves feines, els seus dibuixos, aquí té un espai. Té una web, sí, té, bueno, la web Guillem Bosch, si ho busquen, Bosch, B-O-S-C-H, i allà veuran, ha fet inclús portades per revistes de Los Angeles i coses així. Molt bé, doncs mira. El tio és més sèrio que nosaltres. Talent català, dojo. I a més a més és bateria. Sí, de Malamar. De Malamar, un grup que es diu Malamar, que estan de puta mare també. I un altre projecte ara quan han arrencat. I res, un tio collonut. També busques això, a vegades col·labores amb gent que hi pugui haver certa afinitat, perquè al final has de discutir idees i al nostre nivell... No, és molt millor. Gent que t'entengui... Sí, al nostre nivell busques que hi hagi una certa afinitat, sí. Fins aquí l'entrevista amb els nois de Deadyar, el Marc i el Santo Lobo. Si teniu algun missatge més que dir a la vostra audiència, ara és el moment, i si no, calleu per sempre. Si vais a Tossa, pasar por la Gamba, el mejor bar de cerveza artesana de Catalunya. Molt bé, nois, doncs fins aquí el podcast d'avui. Recordeu que aquest podcast està patrocinat per Aventura Beer Company, una cervesera nòmada terrassenca amb la voluntat de revolucionar el panorama de la ciutat amb gustos i experiències sorprenents. Cada cervesa és una aventura que no et deixarà indiferent. Demana-la a través del seu Instagram o a les millors botigues i bars de Terrassa. Tria la teva aventura preferida. I esperem veure-us aviat als escenaris d'Edjar. Jo tenia un parell de concerts apuntats per anar i estaves a futur. Sí, tio, això de que no hi hagi concerts és una merda. Tan aviat com ens deixin. Bueno, el 23 estarem a l'Estraperlo, a lo que era el FEM d'aquí, però versió streaming. O sigui, anirem a tocar real a l'escenari de l'Estraperlo i s'emetrà en directe per una pila de Facebooks, de pàgines de Facebook de tota Europa i del món. Així que, bueno, molt bé. Almenys nosaltres ens ho passarem bé. Home, y nosotros también, segur. Bueno, la gente desde su casa también, imagino. No es lo mismo, no es como... pero bueno, ahí estaremos, sí, el 23. Eso es. Molt bé, doncs al pròxim programa tindrem aquí un dels principals jutges de cervesa de Catalunya explicant tot el que és el programa del BJCP
I res més, recordar-vos les nostres xarxes socials, que us subscriveu al nostre canal de YouTube i us deixem amb la cançó de The Escapist Song, la primera cançó de l'Armageddon. Molt bé. Fins una altra. Que vagi molt bé, moltes gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.